tornarem en formigó pintat que es diu, que es queda finet i per almenys no passarà això. Tenim un altre problema en el parc, que és la part que dona a lo que és el Pai del Rejolar, que ha plogut tant que ho ha ramassat tot i ho ha arrencat tot i tindrem que actuar ahí, fer alguna cosa, fer una pareteta o fer alguna cosa. Després, dir-vos que ja s'ha ampliat l'horari de la neteja de les escoles i per voluntat de l'Ajuntament s'ha ampliat de la forma que l'Ajuntament ha volgut, que és que n'hi hagueren 3 dones netejant les escoles. Perquè el que es va és ampliar les hores de neteja. La voluntat de nosaltres és que n'hi hagueren 3 dones netejant, no que n'hi haguera una dona que farà 4 hores o 2 dones que ne feren 3 a cada una, sinó que n'hi hagueren 3 perquè agarrarem més terreno i que anara més a treballar. Com el client som nosaltres, som els que paguem, nosaltres diguem el que volem. I el que no li parega bé, o vindrà així a protestar, però com és que paguem al final de mes som nosaltres som els que diguem com el volem. A principi d'any, si podem fer una modificació pressupostària, voldríem ampliar això. Les empreses totes coincideixen en el mateix, que a una escola normal així farem falta entre 6 i 7 hores diàries entre les 3 dones, serien 2 hores a cada dona, 2 hores un poc més. Si podem modificar el pressupost i arribar ahí, arribarem ahí. Dir-vos que la parada d'autobús, que estem construint una parada d'autobús ahí a les escoles, perquè mos ho han demanat, sobretot les mares i pares de tots els xiquets que van a l'Institut d'Albalat, perquè diu que està en intempèrie i com han vist que és una cosa que sí que es podia afrontar, doncs estem fent-la. Dir-vos també que anem a començar ja d'immediat a actuar en el que és el camp de futbol i el primer que anem a fer és a procedir a ballar el camp de futbol i una volta estigui ballat doncs començarem a fer alguna cosa dins. Però primer anem a protegir per fora perquè no entren a trencar-nos tot i quan ja ho tinguem això entrarem dins. També hem anat ja que fiquem les portes perquè ja ho podem posar. Quan ho tinguem ballat entrarem dins i es començarem a dins a fer alguna cosa, a donar-li una utilitat i tenim un mig projecte que podrà quedar bé en quasi sense diners. I per la meva part, sí, una altra cosa. S'ha exposat al públic el pla de participació pública. Està exposat ahí fora en el tabló d'anuncis, hi ha 3 cartes grans de lo que és el pla de participació pública dels estudis de paisatge. L'últim any, l'anterior equip de govern es va dedicar a enviar constantment a la Conselleria de Territori diversos documents de concert previ. L'últim presentat va ser pel senyor Cucarella en data gener del 2007, però no es va seguir la seva tramitació. És per això que ens han requerit des de la Conselleria de Territori que es porti a terme el pla de participació pública que és obligatori segons la llei urbanística valenciana, que diu, els articles 27 i 29 del Reglament de Paisatge de la Comunitat Valenciana estableixen que els estudis de paisatge que acompanyen a un pla general deuen acompanyar un pla de participació pública per aconseguir l'efectiva participació activa dels ciutadans en els procediments de planificació paisatgística. Per això, esta setmana, concretament ahir crec que va ser publicat al DOC el pla de participació pública relatiu a l'estudi de paisatge del futur Pla General de Llaurí. I a més, s'han col·locat a l'Ajuntament els panells informatius i en les properes setmanes hi haurà uns tècnics informant al públic i el procés acabarà amb una enquesta general. Tot això assegurarà que els ciutadans i les parts interessades tinguin l'oportunitat d'accedir a la informació i documentació disponible i a les decisions propostes pels governants. I per aclarir això què és, la llei obliga a que qualsevol persona pugui dir el que li pareix, el que se va fer i el que no se va fer. En el DOC es va publicar ahir que durant 45 dies estarà expost això i qualsevol persona podrà al·legar el que estime convenient. El que n'hi ha penjat és un reflexe del que n'hi ha en la Conselleria de Territori, perquè n'hi ha alguns que no ho creuen així i creuen que nosaltres hem llevat a uns o hem llevat a altres. Des de fa 4 anys que estic en aquest Ajuntament, cada volta que he parlat he tingut que treure els papers, per si algú no es fia de la meva paraula, i com per si algú no es fia, així està el concert previ que es presentà en la Conselleria de Territori en gener del 2007 per el senyor Cucarella, que és este, i com això és públic, perquè el poble és de tots, no és meu ni és dels que estem així, això és el que es va presentar pel senyor Cucarella. I perquè ho vegeu ben clar,
si el PAI de la Fonteta del Torrut no està posat, perquè fica suelo no urbanizable común, és perquè el senyor Cucarella així no ho va decidir. Això és el que està presentat en Conselleria avui, l'últim document de concert previ de l'Ajuntament de Llaurí. És el de nou 2007? No està el PAI de la Fonteta del Torrut perquè l'equip de govern que hi havia així no ho va decidir. Està així perquè ho vega qualsevol persona, no n'hi ha ningú inconvenient. Com he sentit comentaris, perquè el poble és xocotet i n'hi ha molt d'eco i se sent tot, de que nosaltres hem fet o no hem fet, nosaltres no tenim por de fer i de llevar i de posar el que tinguem que posar i anem amb la cara per davant. Així s'ha llevat a estos senyors, els mateixos que aprovaren així en este pleno el PAI de la Font del Torrut, que alçaren la mà sí, nosaltres votarem el 5 en contra o els 4, no sé qui està, és que assistiren. Els mateixos que l'aprovaren ara no l'han presentat. No l'han presentat i no l'han ficat en el pla general. Això què vol dir? Això vol dir lío per l'Ajuntament de Llaurí. Lío per l'Ajuntament de Llaurí. Però intentarem reconduir aquest lío. Ho dic perquè això és la realitat. Cada un pot pensar el que vulgui. Ahir fora la foto que n'hi ha pràcticament coincideix amb el que n'hi ha. I bé, si durant 45 dies qualsevol persona podrà al·legar el que vulgui, les seues al·legacions seran revisades per l'equip redactor i incluïdes en l'estudi de paisatge, que és obligatori. I damunt, per el que ens han dit també, som dels primers ajuntaments que fan alguna cosa així. Hi ha poquets ajuntaments que vagin arribat a fer això de cara. Tots els ajuntaments sempre anem per baix mà, enviant els plans generals per decret, sense que s'entere ningú, i quan un arriba a enterar-se ja està tot fet. Nosaltres, al final, el que entre tots decidim és el que es farà. Li passo la paraula a Anna perquè continuem explicant. Si algú vol veure-ho, està allà.